Bona tarda, senyors i senyors. Són les 3 i 7 minuts de la tarda d'aquest dimecres 27 de novembre del 2013. Que n'és d'estrany tot plegat que ens hàgim de sorprendre de l'extensió del sentit comú de tan escàs com és. Però ja diuen que posseir la veritat mata la veritat de la mateixa manera que estimar per posseir mata l'amor. Penso en el joc de despropòsits que un veí acabi duent als tribunals l'altre per tocar el piano i que de la tortura de sentir-la assajar i practicar en surti una bona concertista. No és d'estranyar que hi hagi col·lapse a la justícia, que hi hagi dossiers encantats. I més que n'hi haurà, perquè la pianista absolta per haver pal·liat els efectes acústics d'aquesta pràctica obtindrà la rèplica de la demandant, el recurs. Assistim com a espectadors esverats a aquest passada notícies sorprenents. Assistim sorpresos també davant d'aquells agents públics que volen canviar certes inèrcies més profundes, jugant a l'àrea petita per fer que el resultat dels fets sigui un altre, que l'esdevenidor sigui un altre. Per exemple, com ha canviat la percepció ciutadana i mundial de cada un dels pronunciaments del Papa Francesc darrerament? Anar cap a l'essència de l'Església, diuen, remoure la cúria i renovar, ara que es busca tant aquesta renovació en tots els àmbits. Es busca en l'esfera política, es busca a tot arreu, renovar des de l'interior. A l'alegria de l'Evangeli, exhortació apostòlica de 142 pàgines, la primera del Papa Francesc, diu, per exemple, que no li agrada l'Església actual, que el confessionari no és una sala de tortura, o manifesta comprensió cap a les dones que avorten, per bé que digui no a l'avortament. I l'economia. L'economia de l'exclusió i la inequitat mata. Doncs sentit comú, full de ruta per acabar amb la desigualtat. Però per què sorprèn allò que hauria de ser això, de sentit comú?